Com us dieu vosaltres, ja posats? Jo, Carla. Carla. Ella es diu Àgata, Àgata. Mar i Ari. Àgata I en Mariari. veritat sóc argentina. Ets argentina? Sí. Doncs No és argentina, el que passa que fa l'accent molt bé. No, Però no en fa serio falta que digo. lo veiem perquè es posa Es superpasada. argentina. No, que yo pero tiene envidia porque soy argentina y tengo las raíces de allá. Vols contar-nos Vols res a veure? Això us ho va dir... Què què mira, vols? Tenim de tot. Tenim Jo ginebra. soc de... Perfecte. Soc de gin tònic. Soc Gin clàssic, tònic, vale. En aquest sentit. Tenim tònica? Sí. Sí, vés-la a buscar, no? Aquesta també. Tia, hi ha aquí. Tu vés a buscar la... Ella aquí, tia. Cap Però problema. que aquí no en queda res. Què Vull dius? dir, Això diràs vols? tu, toca. Tia, doncs que rata aquests amb els convidats. No? Vull dir, ja que està aquí... Però que rata Cap problema, d'aquests, si hi ha de queda- si sobres. queda, sí, dona, Pues no clar, pateixis. home. Fota-li. És que està pirada. Perfecte. Tia, estic ratllada. Què? Que estic molt ratllada. Pel Miquel. Per què? Perquè portem enfadats molt. I no parem d'enfadar-nos i tot. I és com rutina, saps? En sèrio? Sí. No ho sabia. Tu encara estàs enamorada d'ell? Sí. Sí. Però ho vols deixar? No. Llavors, No sé, és que... És com... que ho parlem i no s'arregla. ho heu parlat moltes vegades. Unes quantes. Però què? O sigui, per què us baralleu? Pues per rutina, és com que es fa un bucle, saps? Tot el rato el mateix. I ho parlem i després ens tornem a enfadar i és que m'estresso molt. Però tia, són fàcils, això. Bueno, és igual, no m'hi ratllar més. Torno a començar, vale? Vale. No m'he enterat res. Ah, que sí? Que dormo amb la boca oberta, t'ho juro. Quan l'Ari s'esperta es posa molt violenta. Joder, voleu callar ja, tio? En sèrio? O sigui, estic intentant suar. Ari, m'estàs traient, no aguantes. Bueno, no tardaria en ser tenir una cabanya al bosc, en plan... Bueno, una cabanya amb calafell. I el menjar, per exemple, què fas?
No ho sé, ja m'ho pensaria. Quan teniu pensat anar cap a casa, vosaltres? Què? Quan teniu pensat anar cap a casa? Jo no tinc pressa. Quina hora és? 6:30. Que te les 8 amb el Miquel. Jo després a la nit aniré un rato al bar, però tranqui, encara queda. Per? No, per saber. Perquè... Tens pressa o què? No, pressa tampoc, però... Què tens? No, després he quedat Amb qui, tia? Amb qui has quedat? amb una noia de la uni. Què fareu? Si es pot saber. No ho sé, hem quedat per gràcia, no ho sé. Però per anar a sopar o alguna cosa? De nit? No, ara, d'aquí una estona. Perquè si no, tu et vens al bar avui o què? Perquè a més venen cantants així, cantautors. Bueno, jo potser Mola vinc amb molt. el Miquel. Fins a les 12:30 em passo. Però tia, no vinguis amb el Miquel, vine sola i la patem allà. És el Miquel a casa. Faci el seu, no? Si tu t'encanta sortir amb el Miquel. Quedem per anar. Saps tu més a mi que jo. Vols anar-hi? Sí. Vale, doncs vine. I així et presento... Ari. Perquè els amics de mon germà també vindran. I mon germà. Vale, però jo vull anar amb tu, no vull anar a conèixer amics de ningú. Per què no? Igual. Tia, potser trobes algú que t'agrada. Exacte, potser trobes alguna interessant. Vale. Ari, què tal? Hola! Ja ho he vist, és que no podia agafar el telèfon perquè estava a classe. Què fas? Ja, jo... On ets? Uala, vine aquí, estic al Fridònia, que està al paral·lel. Joder, tio, clar que hi ha. Pilla un bus, que estic abans de la uni. Va, que t'ho posaràs molt bé. Hi ha un noi que m'ha preguntat per tu, m'ha dit, la tia aquella, t'ho juro. M'ha dit, la tia aquella del col·le, saps com t'ha descrit? Ha dit que tenies un estagat. T'ho juro. Que no, Sí, està molt bo, t'ho juro. Ara està punxant. Què? Va, vine. Però que després et quedes una mica de meva.
Va, que peses molt. Va, hòstia. Vale. Plastes. Plastes vosaltres. Hola, Ai, no, sencera. Va. Jo vull dormir.